dia vaig notar que la visió em començava a fallar i que la meva forma de parlar començava a mutar. M'havia cansat d'aguantar i no dir res, tenia els pebrots a punt d'explotar. Li vaig explicar al metge, però el paio es va descollonar. Jo sóc un home PM, a robar carteres, al loro que no estamos tan mal. Perquè quan mires la tele hi ha tant de friki que pots acabar fatal. Ves amb cuidao! Passaven els dies i la cosa s'anava complicant. Anava als concerts del Rafael, però a mi no m'ha agradat mai. Si anava al futbol, em posava a cridar. I ara al Bronx em moro per visitar. Potser és motiu de ser, però el meu torn havia d'arribar. Jo sóc un home PM, tira pa'lante. Avui en dia és normal, perquè quan mires la tele pots acabar fatal.